No volem una escola woke, però tampoc volem una escola espanyola. En volem una de catalana, exigent i lliure. El wokisme i Vox comparteixen un objectiu: adoctrinar mainada. Volen posar l'escola pública al servei d'una ideologia o d'una bandera. Nosaltres la volem al servei dels nostres fills, per formar-los acadèmicament en la llengua nacional i pròpia d'aquesta terra. La nota de català a la darrera convocatòria de selectivitat és pèssima, la pitjor en 9 anys. La de matemàtiques és la més baixa d'ençà del 2017 i en comprensió lectora els nostres alumnes han caigut fins als 462 punts. No diré, com afirma Vox, que estem pitjor que Espanya, perquè l'estat en què volem emmirallar-nos no és precisament l'espanyol. Però és innegable que les polítiques educatives de les darreres dècades, sumades a la diversitat que la seva incontinència immigratòria ens ha imposat a les aules, no ha fet sinó abaixar el llistó fins gairebé a tocar de terra. Han confós l'esforç amb el trauma, l'exigència amb el classisme, i han fabricat una escola que no examina ni suspèn per por de ferir l'alumne. En aquest sistema on exigir dedicació fa lleig, qui no pot pagar-se un reforç o una acadèmia resta condemnat al fracàs escolar. Per ser francs, Vox té raó en 3 coses que planteja a la moció. Primer, s'ha permès que determinades ideologies campin lliures dins les aules i dins els passadissos, tips de veure banderes palestines i missatges antisemites enganxats a les portes d'escoles i instituts públics. Tips de veure com es passa de puntetes pels 1000 anys d'història del nostre poble, però en canvi es dediquen esforços ingents a blanquejar l'ocupació colonial que patim. L'any 2025, a les proves de selectivitat d'història es demanava que s'analitzés un text i casualment era el d'un general, Emilio Mola, que justificava el cop d'estat franquista. És aquesta la ideologia que volen foragitar de les nostres aules o aquesta ja els interessa? Els nens van a escola a aprendre a pensar, no a repetir acríticament consignes dels qui en comptes d'ensenyar pretenen fer adeptes a un règim o a l'altre. Segon, cal exigència. No només s'han jubilat els professors de la nostra època, amb ells l'esforç i el mèrit. Avui tenim escoles injustes que puntuen arbitràriament, sense premiar a qui s'escarrassa i sense penalitzar a qui candoleja. La desaparició de les puntuacions numèriques de l'1 al 10 ha desincentivat els alumnes. Tercer, les normes són per a tothom. Si en un examen cal tenir les orelles o les mans visibles per garantir que ningú no copia, això val per tots, pels que preguen de cara al monestir i pels que preguen de cara a la Meca. Prou de privilegis i d'excepcions. Tot l'alumnat ha d'escolaritzar-se i examinar-se exactament en les mateixes condicions. Llevat d'aquestes 3 qüestions, la seva moció no deixa de ser un atac indiscriminat a la nostra llengua i a les competències educatives de la Generalitat. I la raó no és pedagògica en absolut, és ideològica de dalt a baix. Allò que critiquen és exactament el mateix pel que frisen i es deleixen. No volen formar, volen adoctrinar. Venen a acabar el que va començar el ministre Wert. Es disfressen de modernitat, d'igualtat d'oportunitats, de lluita contra el frau, amb la mateixa credibilitat amb la que la senyora Ada Colau es disfressava de superheroïna de l'habitatge. Maltracten i menystenen la nostra llengua com si fos una mera assignatura optativa o d'estar per casa. El català és l'espinada de la nostra escola i de la nostra nació, i cap sentència estrangera ho canviarà. La seva moció tampoc. A continuació, per fixar les...